l'aplec! Portem 360 dies esperant aquest moment! Portem 360 dies esperant la millor festa del país! Hi haurà gent que s'haurà pensat si venir o no, perquè potser ploia. Potser plourà, però si plou, teniu dues opcions. Una, marxar a casa i estar tapadets i tranquil·lets. No! Si us quedeu, potser us mullareu, però no ens mullàvem ja allà al marge del riu quan érem petits. No ens mullàvem ja amb les putes pistoletes d'aigua. Si marxeu i el cap de setmana que ve estareu a casa en un puto sopau dinar familiar, no canviaríeu cada dia d'aquesta setmana per tornar enrere i viure l'aplec sí o sí. Sí! Perquè ens podran prendre el bon temps, ens podran prendre la son, ens podran prendre el dilluns de dormir la mona, però mai ens prendran l'aplec del Canigó! Destrucció! El món pot ser només una runa, això no m'ho sentiré. Llum, foc, destrucció! Els enemics de sempre hem de vèncer, lluitar fins a la fi. Llum, foc, destrucció! La pau a tot l'univers ha de néixer. Ja us adoro. Doncs, si us plau, penyista d'honor de 2023 de la colla de Trinxada, feu aquest traspàs de poder simbolitzat amb el barret daurat al nou penyista d'honor de 2024 de la colla Els Despenyats. Lleidatanes, aplequistes tots, som-hi amb lo caragolazo. Som-hi.